Els actes de celebració de Sant Pere no es van limitar només al diumenge, dia del Sant. Dissabte a l'Hospitalet es van fer una sèrie d'activitats per commemorar la festivitat del patró del poble. Un dels més destacats per la gran quantitat de persones que hi van assistir va ser l'acte dels gegants de l'Hospitalet de l'Infant. Des de la plaça Catalunya, l'Infant Pere i la Blanca d'Anjou van sortir al carrer amb els gegants de Vilaseca, els de Siurana i el Cavallet de Mar, que acompanyats pel grup d'animació Xip Xap, van portar la festa i la música per tot el poble. Aprofitant el gran nombre de veïns i turistes que van acompanyar els gegants i es van acostar a la plaça Catalunya, l'organització va habilitar una zona informativa per explicar com serà la festa major de l'Hospitalet de l'Infant d'aquest any, que es celebra del 14 al 17 d'agost. Una gran festa, algo en el que hi pot participar tothom, en el que esperem que hi participi tothom i que tothom s'ho passi molt bé. Qui vulgui s'hi pot anar apuntant, qui vulgui pot anar ajudant i a veure si finalment podem fer una festa realment nostra. Els gegants fan festa, nom amb què es va batejar l'acte del dissabte, va servir també per continuar portant aquesta tradició gegantera als més petits. Una bona mostra és la participació de la Cuca, la figura infantil que des de fa un parell d'anys forma part de la colla gegantera de l'Hospitalet. La Cuca és una peça clau per a que els nens del poble comencin aviat a viure les festes de l'Hospitalet des de dins. Els actes de Sant Pere del dissabte van finalitzar amb un sopar de germanor a la plaça Berenguer d'Entença, seguit del ball amb l'orquestra Venus.